Ja fa uns mesos que ens vam adonar que tant nosaltres com els nostres alumnes anàvem una mica perduts en això de les eines digitals. Què canviaríeu si poguéssiu tornar enrere? Crec que si tots haguéssim considerat aquestes 3 coses que ara us diré, tant docents com alumnes hauríem tingut una experiència amb l'educació digital molt més agradable. 1. Triar una plataforma digital, o diverses. 2. Ensenyar als teus alumnes a entregar els deures en la plataforma digital i a mirar les correccions de les feines que els hem fet. 3. Comunicació per e-mail i videoconferències. Salutacions, com adjuntar arxius, normes... 1. L'última vegada no vam tenir quasi temps ni de pensar i ens vam espavilar amb el que teníem. Alguns teníem Moodle, però molts altres vam anar fent amb comptes de correus sobresaturats i molta paciència. Que no ens torni a passar. Feu una mirada al Google Classroom, al Moodle, al Floop, que no és tan conegut però també val la pena. Tinc un vídeo explicant-lo. Deixo el link a dalt a la dreta i a la descripció del vídeo. Tots tenen moltes virtuts, encara que requereixen temps d'aprenentatge. 2. Ara que ja hem triat una bona plataforma digital, hem d'ensenyar als nostres alumnes a fer-la servir. Sobretot per als més menuts, aquest confinament ha significat una reducció de l'autonomia en les entregues de feina, ja que la majoria de tasques les enviaven els pares i mares. No seria bo que els infants aprenguessin a fer servir la plataforma digital escollida i a entregar-hi la feina? Aprofiteu una estona de la classe per ensenyar-los com. Podeu fer una demostració en directe o mostrar-los un vídeo. Un cop ja sàpiguen entregar la feina i hagueu fet alguna prova, serà el moment de mostrar-los com mirar les correccions que els heu fet i potser corregir la feina que havien entregat. Per cert, si voleu continuar veient vídeos sobre educació i eines digitals, no dubteu en subscriure-us a aquest canal de YouTube, Escola a Casa. 3. I per últim, ja que hem fet el salt al món digital, fem-lo bé. Podem ensenyar als nostres alumnes a comunicar-se per e-mail correctament, els encapçalaments, el text, el comiat i sobretot a adjuntar arxius, cosa que a alguns adults també els aniria bé, oi que sí? Les videoconferències grupals també serien un bon tema de debat, creació de normes, diferències amb les converses cara a cara i fins i tot roba o el que es veu a la pantalla, tot s'hi val. Les competències digitals seran cada cop més importants i qui sap si els nostres alumnes acabaran fent entrevistes per la universitat o de feina per internet. Millor estar preparats. La situació actual ens ha portat molts maldecaps, però també ens ha ajudat a veure les nostres mancances. Encara estem a temps de solucionar-les. Fins aviat!